Nicolás Maduro ha estat elegit com a nou president de Venezuela. El Consell Nacional Electoral de Venezuela ha donat un 50,66% dels vots per Maduro i un 49,07% al candidat de l'oposició, Enrique Capriles. Han exercit el seu dret a vot un 78,7% dels venezolans, un nombre inferior que a les anteriors eleccions. Maduro i els seus seguidors ja han celebrat la victòria electoral. El líder de l'oposició ha declarat que no reconeix els resultats presentats pel CNE i que vol un recompte de vots manual. El discurs oposicionista ja s'agrupa al voltant de la il·legitimitat de les eleccions i cal veure amb quina intensitat es durà a terme per tal d'erosionar el govern guanyador. Alguns sectors de l'antichavisme fan ressonar el fantasma del frau electoral, una estratègia ja preparada en cas que es trobessin davant d'un resultat negatiu. Aquí nosotros vamos a insistir en que se conozca la verdad y que la verdad es lo que nos va a permitir ser libres. El derrotado es el gobierno. Ellos son los derrotados. No obstant, el cert és que a les més de 39.000 taules electorals receptores de vots, el procés ha estat automatitzat, utilitzant màquines de votació activades per un dispositiu lector d'empremtes digitals per evitar que l'elector voti de forma repetida. La República Bolivariana de Venezuela, amb una població de 28,9 milions d'habitants, esperava amb una gran expectació aquestes eleccions decisives pel que fa al futur del procés bolivarià. Així doncs, el guanyador dels comicis, Nicolás Maduro, governarà per un període de 6 anys, 2013-2019, després que, com hem dit, més d'un 78% dels 18,8 milions de venezolans amb dret a vot, inclosos els 100.500 residents a l'exterior, hagin participat en aquests comicis. Desde hora temprana de aquí del Cairo se abrió el colegio electoral en la embajada de Venezuela en esta nación árabe. Efectivamente, allá en China cerraron los dos colegios electorales habilitados, uno en Beijing y otro en la región administrativa especial de Hong Kong. Desde el día de hoy aquí en la Federación de Rusia se dio inicio al acto de votación y por supuesto que están todas las garantías de transparencia. Los miembros de MESI y los testigos revisaron todo el material electoral, todo está conforme. En el cas de l'estat espanyol, hi havia 46 taules en 5 ciutats, on 20.300 persones inscrites al cens van poder exercir el seu dret al sufragi. Durant les setmanes prèvies a la celebració d'aquests comicis, la guerra mediàtica va tornar amb força, com ja és habitual, i més encara quan es parla de Venezuela, demostrant una vegada més que quan els interessos econòmics i polítics coincideixen, ja no es pot parlar d'informació, sinó de propaganda. És per això que diferents mitjans contrainformatius, com Caos en la Red o Rebelión.org, s'han fet ressò de la campanya mediàtica de diferents mitjans de l'estat espanyol encarada amb i per Capriles sense donar cap valor al fet que totes les enquestes donessin com a guanyador a Nicolás Maduro. En conclusió, el chavisme ha perdut uns 700.000 vots des de la mort d'Hugo Chávez. Maduro haurà de fer front a un mandat electoral guanyat per molt poca distància, on l'oposició ja comença a jugar un paper fort per intentar fer caure el govern i restar legitimitat al procés. Deixant de banda la inestabilitat política derivada d'un marge de victòria tan petit, el nou govern haurà de solucionar problemes com l'alta violència, la inflació o la manca d'una figura que s'erigeixi com a un veritable líder. A més, haurà de continuar el projecte social i les missions, que han consolidat un projecte polític d'esquerres amb el suport entre la població, que fins i tot té partidàries entre les esferes de l'antichavisme.